És una Constitució curta, té només 97 articles, menys de la meitat del que té la Constitució espanyola. Els articles també, als seus torns, són curts i clars perquè els ciutadans els puguin entendre. L'exemple més clar que nosaltres hem seguit és el dels Estats Units. Jo penso que és un document que a la ciutadania li pot interessar, entre altres coses perquè és un document obert, tot i que només fa 15 dies que la van posar en marxa aquesta pàgina web. Estem molt contents perquè hem rebut ja més de 4.000 esmenes i farem tot el possible, no cal dir-ho, per incorporar el màxim possible d'aquests suggeriments. Jo podria resumir en 4 apartats. El primer, bàsicament, seria el de la participació ciutadana en la política. No pot ser que dos grans partits, en el cas d'Espanya, el PSOE i el Partit Popular, i en el cas de Catalunya, Convergència i Unió, i fins fa poc, el PSC, i ara, últimament, Esquerra Republicana, decideixin com ha de ser el país. El país l'han de decidir els ciutadans. I això significa poder prendre decisions a través de referèndums. Un segon apartat seria el de la limitació de legislatures. Espanya, i Catalunya no n'és una excepció, patim un dèficit crònic, que és que hi ha polítics que des dels 16 o 17 o 18 anys que van entrar al partit, doncs fins que jubilen, amb 65-70, sempre estan a la política. I per això proposem mandats limitats a 2 legislatures, com a màxim. Un tercer apartat, que jo penso que també significa una renovació, un canvi important amb l'actual situació, és en l'àmbit de la justícia, no? Que és el que jo conec. Nosaltres apostem per fer una justícia de proximitat, és a dir, que no sigui el ciutadà el que s'hagi de desplaçar per anar a on hi ha el jutge, sinó que és el jutge el que s'ha de desplaçar al lloc on hi ha els ciutadans. Per tancar aquests 4 puntals, jo m'atreviria a dir que aquest esborrany de Constitució té un avantatge, i és que somia un país diferent. Jo ja sabia que quan un jutge es posa en temes relacionats a la modificació constitucional, no? de la Constitució que té l'Estat espanyol, doncs que això podia comportar algunes conseqüències. El poder judicial espanyol sempre s'ha defensat per ser unitari, per ser, a més, molt conservador, però, francament, mai m'hagués arribat a pensar, i ho dic amb tota franquesa, que es proposessin mesures tan dràstiques com, per exemple, doncs, fer-me fora de la pròpia judicatura, no? Però sempre ho he dit, a mi em poden prendre la feina, perquè al cap sóc un funcionari de l'Estat, el que no em prendran mai és el dret a la llibertat d'opinar.